El punt verd de la Barceloneta es converteix aquest any en el centre de R Barceloneta, un seguit d'activitats per donar a conèixer, entre d'altres coses, que els residus poden tenir una segona vida. És fer tallers, fer activitats per reutilitzar elements, instruments, coses que ja un es pensa que ja no poden ser servides, però que en qualsevol cas poden ser reutilitzables per altres motius. Aquests tallers, a més de consciència a la gent de la importància del reciclatge, també vol servir per mostrar que els residus es poden convertir en recursos. Durant tot aquest mes recollirem oli per poder fer un taller de sabó amb el casal de gent gran amb la que el col·labora l'obra social de Santa Lluïsa Marillac, i amb aquest sabó també després es repartirà amb ajuda de l'obra social. El projecte inclou aquestes i d'altres activitats destinades a entitats i veïns de la ciutat, però en particular a veïns del barri. El Punt Verd de la Barceloneta és el primer de la ciutat en acollir aquest tipus d'iniciatives.